Sí, el diumenge tenim un partit de playoff, perquè el Sant Cristóbal és un equip que està a la part alta, que porta molts anys treballant junts i que tenen molt clar el que juguen. I ens exigirà molt, ens exigirà estar molt connectats els 90 minuts. I també a la vegada nosaltres hem d'implantar el nostre criteri en alguns moments del partit que haurem de tenir la pilota i haurem de ser valents. Jo crec que si som capaços de combinar aquesta barreja, podem treure un bon resultat en un camp que serà complicat i ens pilla en un bon moment, després de tres victòries consecutives, que això ha de servir a l'equip per creure més amb la feina i amb ells mateixos. I diumenge anirem allà a intentar treure els 3 punts. Sí, és un equip molt intens, que juga els 90 minuts amb molta intensitat, que acumula molta gent darrere la pilota quan no la tenen. Però per això dic que serà important que en moments del partit que puguem tenir la pilota i ser valents en pilota, els hem de forçar, perquè si només anem allà a competir als duels i a les caigudes i a defensa d'àrea, és complicat, perquè ells és a lo que estan acostumats a jugar cada diumenge. Llavors, hem de ser valents quan podem tenir la pilota, tenir-la, circular-la ràpid, amb alguna cosa més de ritme, que aquí crec que estem intentant millorar, i se'ls pot forçar i intentar marcar algun gol, que nosaltres cada setmana hem fet gols. Sí, tenim unes quantes baixes, alguns dubtes d'algun jugador que està algú tocat, Albert s'ha reincorporat aquesta setmana, però més que problema, jo ho afronto com una oportunitat. Crec que hi ha jugadors que estan treballant molt bé, hi ha molts jugadors que estan trobant el seu millor moment ara, i és una oportunitat per la gent que està treballant bé i que demana minuts amb els entrenaments, doncs ficar-se a jugar, i tenim una plantilla àmplia amb gent jove que es pot confiar tranquil·lament, i aquesta setmana falta gent important, però entren uns altres, i així s'han de sentir els jugadors, des del porter a l'últim, el 20 o 22 jugador de la plantilla, tots són molt importants i tothom té oportunitats durant la temporada. Per això s'ha d'entendre que s'ha d'entrenar bé cada setmana, i aquesta setmana és una oportunitat perquè entrin aquests jugadors que demanen minuts amb els entrenaments. Bueno, sempre canvia alguna cosa, però crec que ens hem de centrar més en nosaltres, fer bé les coses que hem anat comentant durant la setmana és molt important, i el rival, no crec que canviïn moltes coses. Quan un entrenador entra en un equip, en una setmana no dona temps de canviar moltes coses, a part que és un canvi una mica peculiar, no? Perquè no és que l'equip anés malament, sinó és un canvi que l'equip que entra el míster està funcionant bé. Jo crec que no tocaran gaires coses, i ens esperem un Sant Cristóbal molt semblant a les últimes jornades.